el tema de l'emergent sempre ens sembla com una paraula com de consol, de no us preocupeu, després ja tindreu 45 anys i aleshores ja podreu entrar a formar part d'una altra dimensió. Estem intentant treballar per precisament no ser una companyia emergent, sinó ser una companyia amb estabilitat. Tots estem junts, coexistim junts, és molt hippie, però sí, recolzem-nos i ajudem-nos. Si ensenyem a dialogar, les diferents parts, amb els recursos que hi ha, podem trobar camins. Ara, no és fàcil. Tu tens molt poca capacitat de crida de públic perquè ets emergent, perquè no tens cares conegudes o no tens directors coneguts i no surt el tràiler de la teva obra ni portaran a tocar amb nens a que vegin la teva obra. En tots aquests processos creatius ja hi ha molts dubtes, hi ha moltes coses i aquesta cosa de jo crec en tu fa que treguis forces d'on no n'hi ha. En els darrers 10 anys hi ha hagut un boom de creadors aquí perquè s'han fet molt bé les coses, s'han fet molt bé a l'Institut del Teatre, hi han sorgit escoles. Potser sí que és veritat que l'espai públic, com comentes, falta acabar de trobar el model que pugui encaixar el concepte companyia dins de la voluntat de programació d'aquests espais públics, això de les infraestructures. Crec que hi ha espais com el Mercat de les Flors, Sant Andreu, que fan uns teatres com més perifèrics del que seria el teatre de text, més convencional. Però la sensació és que quan vols arribar ja hi ha una gent que estan allà tots mirant com dient on vens? Com quan vas al metro, s'obren les portes i tota la gent de dintre et mira dient però si és que aquí no hi cap ningú més, què collons voleu entrar? Doncs una mica aquesta la idea.